Del 18 al 20 d'abril, al Museu Olímpic i de l'Esport i al Cort Inglés de Portal de l'Àngel se celebra la quarta edició del BSN Sports Film, una finestra oberta a les produccions audiovisuals que tenen l'esport com a protagonista. Aquest any competiran al festival una setantena de pel·lícules seleccionades entre més de 200 inscrites de 40 països. Cal dir que aquest any s'ha duplicat, o pràcticament s'ha duplicat, la programació, en el sentit de que han arribat moltes més pel·lícules que l'any passat, i com he dit abans, la importància d'un festival és molt important, perquè aquests continguts moltes vegades, desgraciadament, no els veiem ni a les pantalles ni a les sales de cinema convencionals i de vegades ni a la televisió. Un dels participants destacats d'aquesta edició és l'esportista Álvaro Bultó, que presenta el film Next Stop Greenland, un documental sobre la seva aventura d'escalada i salt a l'Àrtic. I una vegada assolidi el cim vam fer un salt amb els nostres vestits d'ales i vam fer un salt fantàstic i molt maco. Bueno, és una mica una història de superació personal, una història de companyerisme, una història de, no de superhomes, sinó de gent que li agrada l'esport i que li agrada la natura. En aquesta edició, gairebé una quinzena de produccions catalanes participaran en les seccions oficials del festival.